Molt bé, mireu, com heu pogut veure, els reptes que es plantegen no són pas menors i, per tant, des del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya es va fer l'encàrrec d'intentar posar a nivell de la logística i de l'organització tot el que calgui perquè aquest debat fos participatiu, fos el més democràtic possible i poguéssim elaborar conclusions tant pels col·legis com sobretot també pel nostre entorn, l'administració sanitària, els ciutadans, etc. I a nivell organitzatiu, com deia el doctor Cordón i el president, hi ha 4 ponències que cada una d'elles hi participen al voltant d'uns 20 redactors provinents dels diferents col·legis de Catalunya. Aquests grups han estat treballant un primer document i el pas següent és que avui mateix, i de fet coincidint amb la roda de premsa, s'obrirà a que tots els metges de Catalunya puguin accedir als documents. A partir d'aquí hi haurà un mecanisme de participació i de debat, fins i tot de poder fer aportacions, votacions, etc. Per tant, aquí els moderadors d'aquest grup i els redactors hauran d'anar compilant tota aquesta informació i veient com finalment s'adequa i es prepara perquè es presenti en el congrés que físicament tindrà lloc a Girona i en el que està previst que hi participin 1.000 metges de tot Catalunya. El procés és fa pocs mesos, poques setmanes, es va fer el sorteig dels que eren els delegats. El que es volia és que fossin els representants que van al Congrés fossin els més representatius de la realitat social, sociodemogràfica de la nostra professió i, per tant, la millor manera de fer-ho era per un sorteig, de manera que hi haurà al voltant de 800 professionals triats aleatòriament, que estaran convidats a participar físicament al dia del Congrés, i fins a uns altres 200 que seran els grups redactors, que ja han tingut la responsabilitat de la redacció d'aquestes ponències, també els membres de la Junta i aquelles persones professionals que a criteri de les Juntes i del Consell considerin que és necessari que també participin en aquest debat. Es va proposar, tant d'exemple, que també es convidessin a les associacions d'estudiants de medicina perquè ja s'impregnessin de com es volia que fos el metge del futur. I aquest és el procés en què tecnològicament ara estem en marxa. Aprofitar aquesta roda de premsa perquè tots els col·legiats puguin participar de la discussió. Està obert únic i exclusivament als professionals, als metges, per tant hi ha tot un procés d'identificar que aquell que participa ho és, cada un dels col·legis anirà dient qui són els que són col·legiats i esperem que aquest procés que estarà obert durant 2 mesos sigui prou ric perquè puguem millorar els documents que hi ha, déu-n'hi-do la qualitat i sobretot el gruix de propostes que ens han presentat. I a nivell tècnic crec que aquesta és la variació o el canvi més important. Fins ara els congressos sempre han volgut ser molt representatius de la professió i ser un procés molt democràtic i obert i aquest any, després dels anys que el doctor Vilaplana explicava que no s'ha fet cap congrés, hem volgut aprofitar les noves tecnologies per encara obrir-lo més i que tots els metges puguin dir la seva a com s'haurà de desenvolupar el futur de la nostra professió i aquesta capacitat d'autoregulació que els col·legis i el Consell volen seguir mantenint. I des del punt de vista tècnic, si hi ha algun aclariment que jo estic a la vostra disposició.